El círcul continua apropant-se cada vegada més a la versió que va meravellar el país sencer la temporada passada i enceta el 2024 amb una victòria contundent contra el Nou Bàsquet Olesa. Els balonins van mostrar-se entonats des de la línia per signar un 12 de 21 en triples espectacular. No es podien creure la ratxa. De fet, Molina i companyia, com tampoc Mesoesfera, a l'hora d'explicar el recital de la segona part per l'stream del club. El parcial va ser de 46 a 19 en el segon temps i va trencar un partit que al descans estava 33 a 30. Per jugant a casa i contra un rival que estàvem nosaltres a la classificació, teníem que intentar sumar-la com fos. Però la segona part hem fet una gran segona part. Hem aconseguit entendre el que no està, ens estava sortint a la primera part. En aquesta rauxa anotadora hi va tenir molt pes el joc interior, a banda dels triples. I això, que el Pol i Marc Jerez va haver de marxar al descans. Omar Bajà va agafar el seu relleu i continua cada vegada més integrat als esquemes de Coro. 14 punts per ell i molta confiança, la mateixa que els germans Nogales, amb 9 punts cada un. L'últim en arribar, l'Enric, assegura a més que la seva adaptació a grup ha estat ràpida i que en família tot és encara més fàcil. Molt més important a nivell personal, no? Perquè es porta molt bé amb tots els jugadors i això fa que un cop entres, no, amb jugadors que potser sí que els coneixia però no havia jugat amb ells, doncs fa que tinguis aquesta connexió a nivell personal i després a pista, doncs, mica en mica es nota que millor. El fet de que hem estat encertats de fora els obligaves que amb ells també sortissin una mica més, aleshores deixaves més lliure els interiors. D'haver començat amb el dèficit aquest, tantes incorporacions noves, lesions, tot això, doncs, bueno, hem de pensar que avui en Marc Jerez ha sigut el primer partit que ha pogut jugar. Vulguis o no, tot això ens anar penalitzant. Nogales, a més, ve d'una temporada complicada a nivell de lesions i el círcul no només s'està tornant a sentir jugador, sinó que cada vegada acumula més minutatge i pes en la rotació. També l'any passat va ser molt complicat amb genoll i Aquiles i ara, doncs, el poder anar entrenant, el poder estar fent pinya. Aquí la veritat que la manera de jugar de l'equip ajuda molt, no? No som com un equip i la veritat que, bueno, molt fàcil perquè, o sigui, vull dir, molt fàcil adaptar-se a aquest joc perquè la veritat que el grup és brutal. Un Coro que sempre sent de ben a prop la força que li transmet des de primera fila la seva neboda Florença Escoromines, convertida ja en l'homònima a la plana de Selena Gómez de les Staples.